Jo sóc la Carme Roé, sóc joiera, vaig fer joieria a l'Escola Massana, allà vaig aprendre l'ofici i llavors em vaig anar interessant per lo que és la joieria artística i vaig anar buscant el meu propi llenguatge. He participat en diverses exposicions col·lectives al llarg de tots aquests anys, vaig acabar a la Massana, devia ser el 88-89, i bueno, he anat fent coses en l'àmbit aquest artístic. Jo, la joieria artística per mi és una joieria en la qual es forma com un triangle per mi, no sé si m'explico prou bé, però és un triangle amb el qui fa la peça, qui la porta i qui la mira. I també és una joieria que diu més coses tant de qui la porta com de qui la fa, de les seves sensibilitats, de les seves per què. Llavors jo treballo amb les possibilitats que em dona més que res el metall en si. I tots els metalls que em poden ser, que em puguin fer servei, no necessàriament els nobles. Tant puc treballar el ferro, com el coure, com el llautó, com l'alpaca. És una mica... no és el que més m'interessa, la gran qualitat del metall, no? Boi que m'agrada molt el metall, a veure si m'explico. I llavors jo amb aquests metalls formo una sèrie de plans, amb estructures i faig uns espais. Des de fa uns anys estic en un grup de joieres i joier que ens diem Joyas Sensacionales i que ens trobem al taller Perill, que el va formar l'Alicia Giraldez, i allà és un taller de joieria però que es fa moltes coses i és a Barcelona això. I llavors és un grup que ens coordina la Sílvia Valls i allà ens trobem, ens fem propostes de treball, temes. Hem exposat a València, a Madrid, a Mallorca, a Barcelona, a Múnich, a Holanda, a Canadà, el que ens va sortint. I és una manera que les coses que fem també es vegin. Jo soc de Mataró i em sento molt mataronina. Aquí a la destil·leria aquest any hem començat amb la intenció de fer un curs de joieria per començar a tastar una mica el que és la tècnica, a nivell molt bàsic, però a nivell de l'ofici. Aprendre i posar-nos en contacte amb el metall, des de les primeres tècniques bàsiques,